Tomoyo i Sakura i viuràs una gran aventura. Un món màgic i alegre t'espera perquè sigues feliç, feliç. Serà meravellós poder gaudir de la dolçor de pastissos de mel, de fruites collides en el cel. Sé que ens divertirem amb les coses que compartirem. Amb nosaltres volaràs, riuràs i gaudiràs. Oh, amb la teua companyia serà més alegre el dia.